dinar? No has dinat? Per què no vas a l'institut? Encara tinc temps. He fet verdura, em queda una mica si vols. Però ja me n'he d'anar. Ara me'n anava cap a l'hospital. Com està l'Adrià? Jo... Aquesta setmana segurament li donen l'alta. Què passa, Max? T'has barallat amb el Quim? No vull viure més amb ell. Però què dius? Per què? Max... Què? Que m'ho expliquis. S'ha passat un ou. Escolta, si és per això de l'Empara, el Quim ha de fer la seva Sempre vida. em fot bronques. Alguna cosa deus haver fet. M'ha fotut una bufetada. Es deu haver posat nerviós. Això, defensa. Noi, és que si no m'ho expliques... Vull venir a viure amb tu. Max... Què passa? No puc viure amb tu? Sí, esclar que pots. Però si només ho fas perquè estàs enrabiat i vols fer patir el Quim... Quan ens vam separar vas dir que volies viure amb ell. Doncs ara vull viure aquí. I el Quim ja ho sap? Sí. Puc quedar o no? Primer vull parlar amb ell. I ja marxés sense dir res. Està dolgut. És veritat que l'has pagat. Sí, he perdut els nervis. Si haguessis sentit com ha parlat. Quim, collons. Ja ho sé, ja ho sé. Et penses que estic content del que he fet? No, suposo que no. Ho sento de debò. Li he demanat perdó, però no m'ha volgut escoltar. Diu que els vol quedar uns dies a casa meva. I tu què li has dit? Res, que primer volia parlar amb tu. No sé com fer-ho. M'ho està posant massa difícil. Si a sobre el tractes així... Clara, prou. Ja t'he dit com ha anat. No li havia aixecat mai la mà. Escolta, què et sembla si es queda uns dies amb mi? I què vols que em sembli? Ja sé que l'he cagat, però no vull que marxi. Només uns dies, potser. A mi es tranquil·litza i li passa. No em sembla la millor manera d'arreglar-ho. Tens alguna altra idea? Potser amb mi es calmarà. Això, tu digue-li que sí. Tu ves-li dient que sí a tot i ja veuràs com l'ajudarem. Collons, Quim! Collons, què? No, si ja té raó, l'Ampa. Té raó de què? Doncs que li consenteixes tot, que així no es pot anar per la vida, dona. No fotis, Quan ens vam separar, el nano es va voler quedar amb tu i jo vaig haver d'aguantar. Doncs ara et toca a tu. I no ho faig per fotre't. Ho faig per ell. I mira, si això és consentir-lo, ho sento, però ho faré igualment. I avui s'ha dormit al pis de la Clara? Sí. I aquí és de conya. El què? Està així amb els teus pares. Ara encara estaran més per tu. És una merda. Si tindràs el que vols. La teva mare s'enrotlla i ara el teu pare t'anirà al darrere. Sí, creu-t'ho. Està massa emprenyat. Al començament sempre els hi passa. Mira la teva mare. Li va fotre que t'anessis a viure amb el Quim. Però ara et compra tot el que vols. Penses que ho he fet per això? Però ja que ho has fet, aprofita'l. Ja. Tu tot ho veus fàcil. Ells què volen? Tenir-te content, no? Em fot haver d'estar així. Sí. Ara segur que et sap greu. Però si ho has fet per fotre el Quim. Es va passar. Això sí. El meu pare no m'ha fotut mai una hòstia. Si ho fa el denuncio. Apa, tu també? És conya, tio. Que no entens res. A tu t'agradaria que tornessin a viure junts? Quan estaven junts era pitjor. Cada dia hi havia bronca. Una merda, no? Vols un cafè? Si me'l prepares? Sí, dona. No he dormit gens aquesta nit. Ja m'ho penso. Ah, ja l'has arreglat? El què? La torradora. Sí.
El Max em va ajudar. Va, d'aquí pocs dies tornarà a ser aquí. Escolta, el cafè. Quim, Què? que tinguis paciència i que no te'n donis les culpes. Ho sento, noia. Ho he fet tan malament com he pogut. Em pensava que volia viure amb mi i l'únic que he aconseguit és que marxés de casa. Està enrabiat. I amb raó. I amb raó. Va, ja li passarà. No, Empar, no. Va, fa dies que no estem junts, en tinc ganes. Però jo no. Em sap greu, però és que tot plegat em desborda. Va, no hi pensis més. T'he dit que no, Empar. Perdona, No, perdona'm tu. És que no estic bé. ja ho veig. Escolta, no té res a veure amb tu. Sisplau, no t'enfadis. No, no passa res. Vaig passar amb el nano i no m'ho puc treure del cap, ho sento. Tranquil. Val més que marxi. Tinc por d'arribar tard. Vols que quedem per dinar? Si de casa et truco. Com vulguis.